Pues, bona tarda. Ens agradaria molt que aquesta xerrada hagués pogut ser presencial, però no ha sigut possible degut a les condicions sanitàries que tenim en aquests moments. Moltes gràcies a tots i totes per la vostra participació. A través de YouTube no es poden fer intervencions directes, però a través del xat podeu fer les preguntes. L'Estrella les recollirà i seran exposades a la ponent. Aquesta xerrada, la invisibilitat de les dones a la medicina, s'engloba dintre dels actes de l'entorn del 8M. L'elecció del tema i l'organització de l'acte ha sigut fruit d'un treball de coordinació entre la Comissió de Dones de l'Associació de Veïns, la Comissió de Salut del Poble Nou i amb la col·laboració del Casal de Barri del Poble Nou. El tema era prou important com per tractar-lo. A més, hem tingut la sort de poder comptar amb una persona que és la més idònia per fer-ho i la més experta en la matèria. És un luxe que estigui amb nosaltres. Doctora Valls, moltes gràcies. Les dades que donaré a continuació les podeu trobar a internet, però crec que val la pena donar una pinzellada de la seva biografia. La doctora Carme Valls i Llobet és científica, escriptora, comunicadora, política, defensora dels drets humans, etc. Llicenciada en Medicina per la Universitat de Barcelona. El 1966 va participar en la fundació del Sindicat Democràtic d'Estudiants de la Universitat de Barcelona, acte conegut com la Caputxinada. Ha estat professora a la Universitat de Barcelona de l'assignatura Dones i Homes, Epidemiologia de les Diferències. Com a endocrina, ha estat pionera en Espanya en la investigació de les diferències entre la salut dels homes i la de les dones. És membre d'un moviment internacional d'investigadores que en la dècada de 1990 va impulsar la inclusió de les dones als assaigs clínics i el rigor científic aplicat a l'estudi dels problemes més habituals en les dones. Dirigeix el programa Dona, Salut i Qualitat de Vida al Centre d'Anàlisi i Programes Sanitaris, CAPS, ONG de la qual és membre des de 1983 i vicepresidenta. L'organització té com a objectiu investigar i posar en evidència les diferències de gènere en la salut i en els serveis sanitaris i proporcionar a les dones l'accés a la informació i els recursos per tal de millorar la seva qualitat de vida. Forma part del Consell de Redacció de la revista Dones i Salut, creada el 1996. Ha sigut presidenta de la Fundació Catalunya Segle XXI. Ha estat diputada al Parlament de Catalunya pel grup PSC, Ciutadans pel Canvi, de 1999 al 2006. És autora de diversos llibres de divulgació. Ante una edad difícil, Psicología y Biología del Adolescente, en 1992, amb Joan Corbella i Roig. Mujeres y Hombres, Salud y Diferencias, de 1994. Primeros Auxilios, 1996. No se deje amargar la vida, evitar el cansancio crónico y el dolor de cabeza, 1996. Ejercicio y salud, cómo mantenerse en forma con el ejercicio físico, 1997. Mujeres invisibles en el 2006, del qual s'ha fet una nova edició actualitzada al 2020 i amb un títol més adequat, complet i entenedor: Mujeres invisibles para la medicina. Mujeres y Salud, Salud y Poder, al 2019, Medio Ambient i Salut, al 2018. Ha obtingut diversos premis i reconeixements. Al 2018
Premi Bones Pràctiques de Comunicació No Sexista, atorgat per l'Associació de Dones Periodistes de Catalunya. El 2019, medalla de la Universitat de València i el 2020, Creu de Sant Jordi. Jo ho deixo aquí i dono la paraula a la doctora Valls. Doctora, endavant. Bueno, bona tarda a tothom. Molt bona tarda i moltes gràcies. Moltes gràcies, Conxa, per la presentació. Moltes gràcies a la coordinadora d'entitats de Poblenou, a la comissària, al grup i la comissió de salut i de gent gran per convidar-me a fer aquesta col·loqui, perquè m'agradarà molt que pregunteu i que anem establint amb el debat i amb les preguntes temes que us puguin interessar més. Abans comentàvem amb la Conxa que aquest llibre de Mujeres Invisibles para la Medicina porta molts anys covant-se perquè nosaltres, el CAPS, que és una ONG científica sense ànim de lucre, vam començar a estudiar les diferències en salut entre homes i dones fa ja aviat 35-36 anys. I en aquesta manera d'estudiar les diferències vam començar a veure, i jo també ho vaig veure en la meva pràctica professional, ja portava 10 anys exercint la medicina i veia que hi havia diferències amb la gent que s'esperava a la cua d'atenció primària o a la cua de l'hospital. I això em va semblar que s'havia estudiat poc en aquell moment. Us parlo de l'any 1990. Que vam fer el primer congrés de Dona i Qualitat de Vida a Barcelona, però 4 anys abans, en el 1987-88, ja estudiàvem les diferències. Clar, el primer, i per tant, aquest llibre de Mujeres Invisibles para la Medicina porta molts anys covant-se. El que m'ha permès aquesta edició de Capitán Swing és poder reflexionar si en aquests últims anys tot el que dèiem fa 30 anys ha millorat o no. I ara us explico una mica el que dèiem i us explico què ha passat en aquests 30 anys i si ja som una mica més visibles o no per als treballs mèdics. Mireu, en aquell moment ens en vam donar compte que els homes anaven moltes vegades directament a l'hospital quan tenien un problema, perquè com que els hi havien dit sempre, i la cultura patriarcal també afecta els homes malament i a les dones també, els havien dit, tu no has de plorar i no t'has de queixar, doncs els homes s'anaven a l'hospital ja amb una llaga d'estómac vomitant sang, amb una pulmonia doble, amb una febrada impressionant o fent un infart de miocardi. Les dones i la ciència, per tant, de la medicina, ha nascut sobretot en els hospitals, perquè en els hospitals és on hi havia més persones ingressades, sobretot homes. En totes les sales dels hospitals també hi ha dones, naturalment, però hi ha més homes que dones. Primera constatació. I segona constatació, les dones anaven a l'atenció primària, a la metgessa o metge de família, per demanar-li ajuda. Per què? Pel dolor o pel cansament. I aquests eren els principals problemes. O per demanar receptes per tota la família, que també, perquè la dona exerceix el paper de cuidadora de tota la família. Aleshores, la dona anava a l'hospital, al centre de primària, a demanar ajuda per això. Però com que la medicina havia sigut creada d'una forma androcèntrica, o sigui, centrada en l'home, donava poques respostes adequades al que els hi passava a les dones. Perquè si tenien dolor o cansament i no lligava amb cap de les malalties que ens havien explicat que poden donar-ho, el metge o metgessa es quedava una mica parat i potser deia no sé, no em coincideix el que vostè diu en cap de les coses que m'han explicat, perquè naturalment no hi havia ciència ni n'hi ha gaire de la diferència entre homes i dones, doncs el més probable és que potser vostè vol dir que no està molt
molt cansada, molt estressada, vol dir que no té nervis. I aleshores, amb l'excusa de la paraula nervis, es dona més, ja vam constatar-ho fa 20 anys i continua passant, més ansiolítics i antidepressius en primera visita a les dones que als homes. O sigui, als homes quasi no els hi donen, que potser en alguns homes, si els donéssim, potser els ajudaria a no haver arribat a l'infart. Però com que els homes no van a la metgessa de primària per demanar res, se'n van més aviat a l'hospital, doncs una diferència. També vull dir, l'edat. A partir d'una determinada edat, els homes també van a la metgessa de primària i al metge. O sigui, la diferència entre anar al metge per homes i per dones és en etapes joves, diguéssim, en etapes productives, en deien abans. Los productores, algú d'aquí se n'en recordarà, perquè el sindicat vertical franquista deia productores, obreros i productores. I la medicina estava muntada perquè produïssin i perquè treballessin. Però quan ja no podien treballar, que és quan els jubilaven, llavors la medicina s'acabava. A mi els llibres de medicina, quan estudiava, se m'acabaven. Les persones naixem, ens reproduïm, treballem, ens jubilem. I quan ens jubilem, a mi se m'acabava el llibre. O sigui que no passava res més. Per sort, ara sabem una bona notícia. Tenim una esperança de vida dilatada des de la jubilació fins a la mort, que pot ser de 30 anys i de 40. Cada vegada hi ha gent més centenària. L'esperança de vida mitjana a Catalunya ja és de 85 anys. I mitjana, vol dir que hi ha molta gent que arribarà més tard. El que passa que hi ha una diferència entre qualitat de vida i esperança de vida. L'esperança de vida és als 84, però aquests últims anys de vida, dels 74 als 84, hi ha algunes pegues que a mi m'agradaria que es poguessin prevenir des de joves ja perquè no les tinguéssim. O sigui, esperant pegues, o hi ha dolor, o hi ha peus deformats, esquena deformada, que això està passant també en els homes. Els homes tenen una esperança de vida una mica més curta que les dones. Ara parlaré d'això. Perquè resulta, per tant, que sí que hi havia diferències i des de l'any 90 es van començar a veure que n'hi havia. Però com que la dona pateix més de problemes crònics, de dolor, d'això de malestar, de cansament, de fatiga i anèmies, etc., sobre aquests problemes que són crònics són els que hi havia menys ciència per estudiar-los o havien sigut com despreciats. No és gaire important, té poca cosa aquesta persona. I aquesta persona amb poca cosa era la dona cansada. Clar, això, que semblava difícil de canviar, es va començar a denunciar per part d'algunes metgesses de diversos llocs del món. Per això nosaltres, l'any 93 i l'any 96, ja vam fer aquí a Barcelona, vam organitzar un congrés de dones, salut i treball, en el que intentàvem analitzar si els múltiples treballs que havia de fer les dones podien empitjorar la salut de les dones, tant perquè feien doble jornada, perquè treballaven fora de casa i treballant a casa, perquè tenien fills, perquè tenien que cuidar malalts a casa. Tot això estava generant més problemes de salut, sobretot crònics, més mal d'esquena, més mal de cap, més mal de clatell, més mal als braços, més mal a les cames. Això és cert. Hem pogut veure que la salut és complexa. La salut no és només una bactèria, que també en parlaré ara, però ara hem tingut un virus que ens ha fastidiat bastant aquest últim any. Però tenim un virus que ens entra al cos. La salut també depèn de les condicions de treball, de les condicions de vida, de l'economia domèstica, clar, de si t'ajuden o no t'ajuden el reste de persones de la casa, si ho has de fer tot tu, si et carreguen sobre l'esquena de la dona més feina del compte, tot això també afectarà a la seva esquena, al seu dolor. Clar, tenim, per tant, unes
complicacions diferents, perquè, en aquest cas, perquè els estereotips de gènere ens han dit que les dones han de cuidar i els homes no. Ara, per sort, cada vegada hi ha més homes que aprenen a col·laborar i les dones aprenen a deixar anar també una mica i a cuidar-se també d'elles mateixes i de la seva salut. Però tradicionalment la dona ho havia de fer tot això ha anat carregant les esquenes i després teníem una biologia diferent. Una biologia que a vegades ens ha donat alegries, perquè, a veure, penseu una miqueta, qui dels dos sexes viu més anys? Ja ho he dit, les dones, en general. I per què viuen més anys les dones? Això, alguns epidemiòlegs no els hi agradava que jo em dediqués a temes de dona i salut, perquè deien que si em dedicava a dona i salut no els estudiava amb ells. I els deia, però escolteu, si els homes ja sou els que viviu, o sigui, els que teniu tota la medicina dedicada a vosaltres, per què m'ho dieu, això? O sigui, jo puc estudiar els que no hem estudiat fins ara, que és una mica feines que ha fet sempre el CAPS, el Centre d'Anàlisis i Programes Sanitaris, estudiar a persones els aspectes de la vida i de la salut que no s'estiguin encara estudiant a la universitat. Llavors, què hem començat a veure? Per què viu més anys la dona? Doncs per el mateix que està passant ara amb la pandèmia. Ho heu pogut veure bastant clar. Qui s'ha infectat més del virus, de la Covid, són les dones, a totes les edats. La infecció no vol dir mort, vol dir infecció. També em podríeu preguntar, i per què s'ha infectat més? Bé, perquè les dones estaven a primera línia, a la primera onada es van infectar 56% de dones i 44% d'homes. Perquè es van infectar les infermeres, les auxiliars de clínica, les metgesses i les cuidadores de les residències que cuidaven els avis, que també es van infectar els avis, però es van infectar les cuidadores, que eren majoritàriament dones, també hi havia algun home. Per tant, per raons no biològiques, sinó simplement perquè les dones estaven en primera línia, es van infectar més. Però l'avantatge biològic de la dona, i per això viu més anys, és que la dona té més defenses contra les infeccions que l'home. I, per tant, quan s'infecta, es pot defensar millor de les bactèries i dels virus que a l'home. També li pot agafar una pulmonia i també hi ha dones que han fet una pulmonia i dones que han mort. Però a partir dels 80 anys, les defenses contra les infeccions són superiors de les dones que els homes. Aquesta és un avantatge biològica que sembla que va unida als cromosomes que tenim. La dona tenim 2 cromosomes X, i els homes tenen un cromosoma X i un cromosoma Y. El cromosoma X duplicat ajuda a tenir més defenses contra les infeccions. També podria ser que tinguéssim més defenses perquè haguéssim tingut que espavilar-nos a cuidar fills. Imagineu-vos les nostres besàvies del Neolític, o sigui, fa 2 milions d'anys, corrent pels boscos, parint enmig del bosc, sense cap ajuda, doncs tot això també ens va espavilar la immunitat. La qüestió és que en aquest moment, genèticament parlant, tenim un avantatge, podríem dir, biològica enfront de les infeccions. No enfront d'haver estat en primera línia de foc sense mascaretes, guants ni EPIs. O sigui, això no tenim cap avantatge, per això les primeres que es van infectar van ser dones. A la segona onada, la proporció ha sigut ja diferent. Un 52% de dones s'han infectat, front un 48% d'homes. També una mica més, perquè també la dona està en els treballs que més, i treballs de neteja, que me'ls he deixat, però que són molt importants i que per l'hospital s'han demostrat vitals, no? Com s'havien de netejar les habitacions. Jo tinc 2 fills metges joves que han tingut que estar als hospitals en primera línia i m'explicaven com lo bé que netejaven les dones de fer feines les habitacions amb desinfectant per poder treballar. Per tant, tenint un avantatge biològic, tenim un desavantatge perquè aquestes defenses contra les infeccions fan que és molt més freqüent entre les dones
que les cèl·lules del cos vagin a vegades contra el propi cos, que són les malalties que en diem autoimmunes. Les malalties autoimmunes, que són l'artritis reumatoide, el lupus, la tiroiditis autoimmune, que el tiroides està aquí baix al coll, són malalties que tenen dones per sobre dels homes. A vegades, la tiroiditis hi ha 50 dones que en tenen per un home que el té, amb la qual cosa la desproporció és molt gran. Aquesta desproporció és el que crea la base biològica perquè es tinguin més problemes de dolor. Totes les malalties que us he dit, les autoimmunes, totes donen dolor. Però són les menys estudiades per la medicina, les que es tarda més a diagnosticar bé i les que tenen un tractament més pobre. Per això, quan jo deia invisibles per la medicina, invisibles en representant el dolor, invisibles per als primers dolors que té una dona, que són quan apareix la menstruació. La menstruació apareix ara, cada vegada més aviat, 9, 10 anys inclús ja, també en relació a que en el medi ambient hi ha molts contaminants a l'aire, a l'aigua i als aliments. I els contaminants ambientals poden donar també més trastorns de la menstruació, perquè són contaminants, inclús la pol·lució de l'aire. Pot agafar la contaminació de l'aire i de l'aigua, pot canviar les hormones del cos dels dones i homes. A les dones els hi canviarà el cicle menstrual, que el cicle menstrual normal és una menstruació cada 28 dies, aproximadament, pot ser 26, 32, que la menstruació duri 4 dies com a màxim, un de fort i 3 de fluixos, que no hi hagin coàguls, que no faci mal i que no hi hagi dolor els dies abans de la menstruació. Això és un cicle menstrual normal. Si ara, perquè no us veig la cara, tots els que esteu aquí, però si fes la conferència en obert, mitja sala m'estaria dient, doncs jo, o la meva filla, o la meva neta no li passa això. No, perquè cada vegada, com que hi ha més hormones en l'ambient, en els aliments també, a través dels aliments ens entren, a través de l'aire, els olorem, el tubo d'escape dels cotxes, les paelles de teflon quan es ratllen i poden passar perfluorats en els menjars, els plàstics poden passar derivats en el menjar si escalfeu en el microones les coses embolicades en plàstic, que no s'han de fer, s'ha de treure el plàstic, posar-lo en un plat de ceràmica i descongelar directament l'aliment i la ceràmica ja no passa res en el menjar. Però tenim tantes fonts de plàstic que hem anat acumulant al llarg dels anys que dintre del cos hi ha alteracions hormonals. Clar, en els homes, per exemple, afecta l'esterilitat, els homes estan tenint menys número d'espermatozous, més càncer de testicle, més atròfia de testicle, i les dones tenen més càncer de mama en relació a això i més alteracions de la menstruació des de molt joves. Per exemple, estar molt a prop d'una incineradora pot alterar també, a part que hi ha riscos de càncers especials, hi ha alterar el cicle. Ho vaig tenir que comprovar a Montcada i Reixac, que tenien la incineradora allà al costat, i una senyora em va dir, perquè tècnicament es diu pubertat precoç, tenir la menstruació entre 8 i 9 anys. I em deia, pues les hijas, las amigas de mi nieta, que tiene 8 años, ya tienen la regla muchas. Digo, ¿esto es esto que usted llama pubertat precoz? I dic, sí, esto es pubertat precoz. Això no és normal que estigui passant amb nuclis industrials, però està passant. O sigui, per tant, a les patologies que abans teníem, fa 30 anys, quan us dic, com que he vist la vida una mica allargada ja, sabíem que hi havia més problemes crònics. El que jo no sabia fa 30 anys és que el medi ambient tenia tanta importància per cuidar la salut de les persones i que inclús a través del medi ambient podríem arribar a fer problemes de cor i problemes respiratoris i empitjorar-los. O sigui, es pot mesurar l'oxigen de la sang d'una persona caminant pel carrer, que hi ha molt tràfic, i passejant per carrers que no n'hi ha.
Per això és tan important polítiques públiques que treguin el tràfic d'on estan les persones i treguin el tràfic de les escoles, del costat de les escoles. Perquè també s'ha vist que els nens i nenes amb escoles que per davant de la porta tinguin sempre un carrer que hi passen molts cotxes, com que entra els tubos d'escape, els hidrocarburs que es desprenen del tubo d'escape del cotxe, passen a dintre la classe i encara que ventilin, que ara per sort ventilem més per la Covid, però encara que ventilin, a dintre de la classe hi ha més hidrocarburs que al carrer. O sigui, s'han pogut mesurar ara. Per tant, imagineu-vos quin món anem fent en el futur si no millorem això per a les nostres nenes i nens. Però a les nenes, què els hi provocarà? Que quan siguin grandetes, quan tinguin 12 o 13 anys, tinguin que tenir la menstruació, o als 11, tindran més ovaris poliquístics si han estat en contacte amb aquests productes i, en canvi, als nens no els hi passarà perquè no tenen el cicle menstrual. Això, que arriba inclús a pensar que hi ha una relació de les malalties del cor, etc., amb l'ambient, fa 30 anys era tan invisible, inclús que les dones puguin tenir problemes, d'acord, que en tots els treballs de medicina dels anys 1980 a 90, menys un, tots els treballs només estaven fets amb homes. Aquest és un segon problema de la invisibilitat de les dones a la ciència, perquè si els treballs que s'investiguen no hi ha dones en les cohorts de la investigació, doncs no se sap què els hi passa. Per tant, es van pensar que les dones no podien patir del cor i, per tant, no les van incloure ni per saber què feia l'aspirina. Això va durar com 14 o 15 anys, fins a l'any 1995, que una doctora fantàstica americana, Bernardina Healy, va demostrar a través d'uns treballs que s'havien fet en una revista que possiblement a les dones no les veien perquè eren dones, perquè a les dones les enviaven a casa i els homes a operar les coronàries, i això no tenia cap raó científica. Total, que aquesta doctora va avisar que això estava passant i va fer la ironia de dir potser que les dones es disfressin d'homes per anar al metge, perquè així les vegin. I li va posar el títol de síndrome de Yentl, com la pel·lícula Yentl, que és una pel·lícula de la Barbara Streisand, que una jueva se'n va a la facultat a estudiar i es disfressa d'homes perquè les jueves no podien estudiar res, ni a la universitat ni a res. Aleshores, parafrasejant, ironitzant sobre aquesta pel·lícula, la doctora Healy va dir: escolta, les dones que es disfressin d'home perquè serà molt difícil que les vegin. I, en canvi, sabem ara, gràcies a l'estudi que ella va fer, perquè ella era cardiòloga, i ella va dir: possiblement ens hem descuidat de mirar això i potser les dones també tenen infarts. No solament també en tenen, sinó que el que hem vist en aquests 30 anys és que és la primera causa de mort de les dones els problemes cardiovasculars. El del cor i el del cervell, que també, l'atac de feridura, l'accident vascular cerebral i el cor, els trombos aquí o la isquèmia aquí i problemes del cor. Clar, això passa quan som grans, d'acord? Però això es gesta, es fabrica des de jove. No es fabrica de cop, no se't tapen les coronàries de cop. I encara que en els homes la primera causa de problemes de cor han sigut el fumar, fumar era la primera causa, i el colesterol alt, sabem que en les dones els factors de risc per les dones són diferents que en els homes. A la dona l'afecta més haver tingut anèmia, haver tingut falta de ferro, haver tingut poca capacitat respiratòria, haver tingut el tiroides malament. Això li afecta més en el cor. O sigui, que imagineu-vos quins canvis hem tingut d'anar pensant, i en el llibre, a poc ho he intentat explicar. El llibre no ha sigut fàcil, ha durat 10 anys la seva gestació, per tant, dura més que parir un fill, però el llibre intenta recopilar des de l'adolescència fins a l'etapa gran de la vida, totes les etapes de la vida de les dones, tots els problemes que van sorgint, perquè tots aquests que us he dit serien relacionats
en part en la seva biologia. Però, bueno, si són la primera causa de mort, doncs l'hem d'intentar evitar. La medicina intenta treballa per intentar que la mort arribarà, però el més tard possible i amb la millor qualitat de vida possible. I això sempre em va preocupar. La qualitat de vida de les dones empitjora amb l'edat, perquè, a més d'això, si s'ha passat anèmica tots els anys de la joventut, això també afecta el funcionament del seu cervell quan és gran. Hi ha hagut un estudi bastant recent fet a Holanda que seguia la salut de les dones, i veia que les dones que havien tingut més anèmia de jove, que són les que tenen una menstruació més abundant, la menstruació normal només hauria de perdre 80 centímetres cúbics. I després, i no més, 80 és un vas de vi, amb tota la menstruació. Tot el que es perdi de més, de quantitat, ja no es recupera el proper mes. Per tant, faran una anèmia o una falta de ferro constant. La falta de ferro sempre dona cansament, sempre cauen els cabells, sempre es trenquen les ungles, hi ha fred a les mans i els peus. Hi ha dones que s'hi han passat anys tenint això. El seu cervell també se n'ha ressentit. I, per tant, en la salut de les dones hi ha una història, en la dels homes també. Que els homes no sangren cada mes. Les dones hi passen 30 anys, 40 anys, sangrant cada mes, i moltes vegades això també era invisible. Aquesta és una altra part invisible de la medicina. La menstruació la veuen una hora durant la carrera, els metges. Després els especialistes hi dediquen una mica més de temps. Però és com poc important, perquè què ens passa? Segona etapa de la vida de les dones. Una cosa és que les malalties que tenen més no les coneguin bé, però la segona cosa és que, com que no es coneix bé el que li passa, en canvi sempre es medicalitza el que li passa. Si tenen problemes a la menstruació de jovenetes, anticonceptius. A 12 anys ja estem donant, i a 11 anys donem anticonceptius, perquè potser la menstruació fa mal. Si fa mal, mirem per què fa mal. La menstruació no fa mal perquè sí. Ja demostra que hi ha una alteració. Millor dit, la menstruació no ha de fer mal. Vaig a ser més dràstica per provocar preguntes. La menstruació no ha de fer mal. Si fa mal, hi ha una alteració en el cos, alguna. Falta ferro, hi ha un problema amb una altra hormona, el tiroides no està bé, mirem-ho. Però si una nena als 12 anys té molt dolor, un anticonceptiu no, per favor, doncs estem repartint. A segona etapa de la vida, qualsevol problema que té, és molt més fàcil que li donin un sedant o un antidepressiu. Aleshores ja l'estem medicalitzant perquè la fem psiquiàtrica, el problema. Els problemes de salut mental de la dona no són psiquiàtrics en general, són problemes de viure a vegades amb violència de gènere, viure en situacions difícils, amb una família que no t'entén, el que sigui, no té bones condicions de treball, treballa en un treball que li paguen la meitat, però això no s'arregla amb una pastilla de sedant i antidepressiu. Ve l'embaràs i el part, doncs el postpart no se'l mira ningú. I després ja ens venen l'etapa de la final de la menstruació, que és una alegria perquè deixa de perdre ferro la dona i comença a tenir una mica més d'energia, i aleshores li diuen que té un problema, que li falten hormones. De cop i volta, la menstruació que no s'havia volgut veure, se li donen teràpies hormonals que s'ha vist que poden produir més càncer de mama i més problemes de cor, també. O sigui que no, era una història, potser que em podria quedar trista, però ara us explico al final del llibre. O sigui, en el llibre explico totes aquestes històries per obrir els ulls i també perquè no ens sentim culpables. Les dones tenen tendència a sentir-se culpable de tot, perquè ja hi ha moltes religions que l'han fet sentir culpable de tot, la poma del Moisès explicant-lo de Dan i Eva, però a les dones del Sàhara es diu que com que tenien la menstruació van tocar l'aigua i el desert es va i l'aigua, que allà hi havia un mar abans, es va convertir en un desert, perquè les dones eren culpables de tocar l'aigua. Bé, tot això han sigut tabús a lo llarg de la història, però ara, amb la ciència que tenim, creiem que s'ha de fer un esforç per atendre bé la mortalitat i la morbiditat de les dones.
i que s'atengui bé les diferències. Que igual que hi ha ciència pels homes, hi hagi una ciència de la diferència per les dones. I això és una de les missatges que intento anar explicant en el llibre. Tot i així, el llibre pot, que m'ho comentava abans la Conxa, s'ha de llegir a poc, per capítols. Podeu triar els capítols que vulgueu, perquè el llibre no és una novel·la, és una novel·la de la vida de moltes dones. Però sí, de fet, he explicat un cas clínic de veritat. En cada capítol hi ha un cas clínic de veritat, o sigui, una història d'una persona que jo he viscut i que naturalment està dissimulada les seves condicions de vida perquè ningú pugui reconèixer aquella persona. Però el que diu que allà està en una història clínica que podria portar a un jutjat, diguéssim, perquè està exactament descrit. Per tant, és la història de moltes dones i la medicina li està costant una mica massa, perquè jo pensava fa 30 anys, quan vaig començar a muntar el programa Dona, Salut i Qualitat de Vida, que se n'haurien donat compte a les universitats de que hi havia diferències que no les estàvem ensenyant. Perquè penseu que si no hi ha investigació, no hi ha bona docència, no s'ensenya. I si no hi ha bona docència, no es pot assistir bé perquè els metges i metgesses, infermeres, infermers, psicòlogues que surten de les ciències de la salut no estan preparades per atendre bé les diferències i sempre els sembla que la dona té més problemes d'ansietat que no tenen els homes i que segurament amb una pastilla els hi arreglaríem. Doncs tot això que està passant quedava un llibre trist, podríem quedar així. Llavors, com que crec que les coses aniran lentes, en l'últim capítol els hi proposo a dones i homes de qualsevol edat, però precisament les dones grans i homes grans que esteu aquí a les associacions, que hauríem de fer un esforç per mantenint tot el que puguem un contacte amb la medicina, no esperar que la medicina ens podrà resoldre tots els problemes. Us ho he de dir, la medicina encara està verda per segons quins problemes. Ha d'avançar adequadament. I mentrestant, què fem? Ens queixem, ens victimitzem o ens ho passem bé? Doncs jo us proposo que ens ho passem bé. O sigui, en l'últim capítol el que us dic és, mireu, em va anar molt bé una filòsofa que es diu Maria Zambrano, que la gent es pensa que és una estació de Màlaga, però sí, és que va néixer a Màlaga, però no és una estació, era una filòsofa, que va tenir una tuberculosi quan tenia 19 anys. En aquell moment vivia a Madrid i la van enviar a la Sierra perquè es curés la tuberculosi, perquè l'any 34, 35, 36 no hi havia cap tractament per la tuberculosi. La tuberculosi es depenia de les teves defenses, com està passant ara moltes vegades amb la Covid. Els que salven o no salven depenen molt de les seves pròpies defenses i ella es va salvar. I va escriure un llibre al sortir d'estar a la Sierra, que va estar un any, es va pensar un llibre que es diu Renacer por mí misma, o Nacer por mí misma, es diu el llibre. Diu, ja que no he pogut morir, potser em toca l'oportunitat ara, la vida me la va donar la meva mare, però jo no la vaig triar. En general, no hem triat la vida, ens hi hem trobat. O sigui, alguns va fer, però no ho hem decidit nosaltres. Doncs ara em toca el moment de tornar a renéixer per mi mateixa. I, per tant, la vida la decideixo jo. Llavors, jo us proposo que tinguem l'edat que tinguem, decidim si volem continuar vivint amb una qualitat de vida millor. Llavors, què vol dir millor? Doncs que encara que tinguem problemes econòmics, encara que tinguem un genoll que no ens va gaire bé, encara que tinguem una esquena que ens fa mal, cada dia disfrutem de diverses coses que ens ajudin a mantenir vius el cervell, que són estimular els òrgans dels sentits. Perquè cada òrgan del sentit està relacionat amb una part del nostre cervell. Quan olorem, estimulem darrere el nas.
l'encèfalo. Quan mengem, estimulem les endorfines, que són unes hormones que treuen el dolor. Si anem a ballar, també tenim endorfines altes. I moltes vegades, ballant amb alegria, tenim menys dolor. L'endemà en tenim més. Però aquell dia no en tenim, perquè tenim una morfina pròpia. Quan mirem lluny, no? Quan estiguem tot el dia amb l'ordinador, és una mica pesadet, perquè et crea una vibració que no és bona. Però passejar mirant a lo lluny, passejar per una rambla, passejar al costat del mar, que vegis, que descansis la vista, estimula la part posterior del cervell, l'occipital. Escoltar música estimula la part lateral del cervell. I tocar la pell del cos, tota, que és el que podem fer quan ens dutxem quan ens doni la gana, i agafem una tovallola i ens la passem per tot el cos, estimula tota l'escorça cerebral. Tota la pell del cos està reflexada en tota la part superior del cervell. Per tant, si cada dia ens donem 5 gustos com a mínim, aleshores aconseguirem estimular en 5 gustos totes les parts del cervell. Si ho voleu fer diverses vegades al dia, us estimulareu 5 vegades al dia. Llavors ja dic, i com ho podem fer també? Es poden compartir menjars de les que feu menjars i els que feu menjars bons. Podeu fer sessions de homes i dones i homes sensuals i sensitius, que s'ho passen bé, perquè els anys que tinguem tenim que millorar la qualitat. No esperar que una pastilla ens ho arregli tot, ni estar patint tot el dia pel colesterol, ni per el que ens passarà per anar al metge, que també hi tenim que anar. Ens hem de mirar la pressió. Això està bé, perquè mirar-se la pressió ha millorat molt els atacs de feridura. Això sí que és una de les mesures de prevenció que ha anat millor. Però després d'això hem d'intentar tenir que la salut serveixi per disfrutar. Llavors, l'últim capítol del llibre us proposo que torneu a llegir poesia, que escolteu música, que us ho passeu bé i que això sigui una mica el missatge que també us deixo avui, no? Que tot no són penes. Jo tinc que explicar les penes perquè si no seria una metgessa falsa. Jo no us dic que la vida siguin flors i violes. Segur que molts de vosaltres heu patit problemes personals i en la gent de l'entorn. I més aquests dies, si heu tingut algun familiar que està molt malalt o que ha mort donada la presència d'aquest virus, que ja et dic que segons com enganxa amb mala bava a segons quines persones, i aquestes tenen més problemes que les altres. Tenint això en compte, totes les persones podem tenir l'opció de tornar a renéixer per nosaltres mateixes, inclús si hi ha algú que m'escolta, encara que estigui en una cadira de rodes. A mi m'agradava molt, i ho acabaré ara la xerrada aquí, recordant-lo amb ell, el Miquel Martí Pol. El Miquel Martí Pol era un poeta català que tenia una esclerosi múltiple i va quedar cada vegada assegut més a la cadira de rodes fins que només tenia un dit que li funcionava. Jo l'havia anat a veure algunes vegades i amb el seu dit escrivia el poema. Només tenia un dit, però li quedava el cervell. L'únic que tenia bé era el cap, i amb el cap rumiava les poesies. I va escriure la poesia eròtica catalana més bona que hi ha, només recordant que ja no podia exercir el que ell hagués volgut exercir, sinó que només ho podia pensar, i es deia Estimada Marta. Jo el llibre d'Estimada Marta us el recomano per tots els que estigueu una mica tristos algun dia i una mica decandits. Una persona asseguda en una cadira de rodes va poder imaginar-se com era estimar de la manera que ell havia estimat a la seva dona, que s'havia mort abans que ell i que era l'estimada Marta. Per tant, sempre tenim un trosset d'esperança i un trosset de llibertat per exercir. I aquest és el que he volgut, en l'últim capítol del llibre, intento encomanar ganes de viure. Encara que reconec que la medicina ha de canviar
i que sembla, que també us he de dir, aquesta vegada està començant a canviar. Potser perquè ja hi ha molta dona en el món dient que no vol tornar a patir com el moviment del Me Too, de les artistes que diuen jo ja no vull tornar a treballar i que per treballar van tenir que anar al llit amb el director de la pel·lícula. Quantes dones van sortir que els havia passat això, cosa que ens suposàvem però no sabíem. Ara, la medicina també necessita una mica un moviment Me Too, a veure si fan el favor de visibilitzar bé la ciència, que la ciència s'ensenyi bé en els metges i que això arribi en els centres de primària perquè també ens vegin en les diferències, que és on aniran més les dones a demanar ajuda, on han de tenir una formació específica amb morbiditat diferencial. I això és el missatge que us volia dir i és el missatge que té el llibre. I ara espero que fem unes quantes preguntes. Fins aquí, més o menys m'he passat una mica del temps pactat, però espero que em perdonis, Conxa. M'he passat 6 minuts, però quan vulgueu podeu preguntar coses. Gràcies, adeu. No passa res, no passa res. Ha sigut molt, molt interessant. Ara Estrella em passarà les preguntes. Estrella. La Montse Vilà pregunta la fibromialgia i la fatiga. Mira, la Montse Vilà ens pregunta: la fibromialgia i la fatiga crònica no es considerava una malaltia en si mateixa i no es considerava per incapacitat laboral. Es deia que eren nervis. Actualment segueix igual? Molt bé. Mira, Montserrat, no es diu, Vila? Sí. Gràcies per la pregunta, perquè veus, així anem perfilant. Mira, la fibromialgia i la fatiga crònica, que no eren considerades malalties, ja ho són dintre del que considerem. Mira, els metges de medicina interna i els metges de primària tenim un llibre que es diu llibre Harrison, que és el primer, un senyor que es deia Harrison, és el que va coordinar més malalties del món. Són 2 tomos impressionants. I aquí, en aquests tomos, ja existeix la fibromialgia i la fatiga crònica reconeguda. No són malalties que no s'hagin reconegut. El problema que tenim més important és que cada una d'elles no té una manera fàcil de diagnosticar. Es diagnostiquen per exclusió, quan no hi ha ningú que les... O sigui, no hi ha un anàlisi que puguis definir aquesta senyora té això, així és com pots dir, té una anèmia perquè té els glòbuls rojos molt baixos o perquè té una ferritina per sota de 50, amb la fibromialgia és més complicat perquè hi ha un dolor muscular generalitzat i jo en el llibre poso una llista de 30 malalties que poden donar dolor muscular generalitzat i que haurien de ser mirades en la fibromialgia, perquè els llibres de medicina diuen si vostè té una dona davant amb una fibromialgia, o un home, però quasi sempre serà una dona, amb fibromialgia o amb fatiga, faci el diagnòstic de totes les malalties que poden donar això, perquè si no, no estarà ben diagnosticada, perquè podria ser que tingués altres problemes. Per exemple, en la fibromialgia ens surt, quan l'estudiem a fons, que falta molta vitamina D i que hi ha la paratiroides alterada amb un 83% de casos. I hem vist que moltes dones els han dit que tenen fibromialgia i no els hi han mirat això. I en canvi els hi han donat sedants, antidepressius i parxes de morfina. O sigui que tornem a lo mateix. En lloc de buscar la causa del dolor, l'anem a sedar la causa del dolor, però no la t'atenem bé. I en canvi, m'has dit 2 malalties que sí estan reconegudes i hi ha 2 malalties també crec que existeixen i no estan reconegudes encara per l'OMS, que són el síndrome de sensibilitat química múltiple, aquestes persones que senten moltes olors, que estan a qualsevol lloc i senten olor, que ara, com que tots anem amb mascareta, bastant millor perquè elles també porten mascareta sempre, però ara ja la porten com tothom. I després la gent que té sensibilitat a camps electromagnètics. Aquestes 2 malalties no estan reconegudes encara per l'OMS, però sí estan reconegudes per diversos governs i salut del món, Alemanya, Àustria, Suècia o Austràlia.
Nosaltres aquí a Espanya encara no, tampoc. O sigui que aquí tenim un grup de malalties que han sortit també més en relació a l'exposició ambiental. O sigui, hi ha més malalties d'aquest tipus en relació al medi ambient. A veure si tenim més preguntes. Ja hem acabat? Ja no hi ha més preguntes? Anuncia una Beatriz. Sí, vinga. Beatriz Sàuria. Sí. Beatriz ens pregunta, s'hauria de profunditzar en la situació de la dona quan deixa de ser fèrtil i entra a la menopàusia? No, més que pregunta. Sí, que està bé, ho diu bé, ho pregunta bé, sí. Ella diu, bueno, no sé si ho fa amb una afirmació o ho publica, però és igual, ens dona peu a pensar en això, no? O sigui, és una part de la medicina molt oblidada, i per tant, si jo tingués que dir una llista de les coses relacionades amb el cos de la dona que s'han estudiat malament, són els problemes al voltant de la menstruació, els problemes després del part, que una de cada quatre dones després del part fa una tiroïditis autoimmune o fa una depressió. I és molta gent, és un 25% de dones que faran això. En canvi, se'ls diu, mira't, no s'estima el nen, no sé què li passa. No s'estima perquè ella està molt cansada, perquè té la tiroides malament. I l'altra etapa és l'etapa d'abans o després del climateri, el que en diríem l'etapa de desaparició de la menstruació. Però li dic a la Beatriz, jo que me l'he estudiat més, aquesta etapa, no és dolenta en si mateixa, però simplement en quin moment passa de la vida de les dones? Doncs entre 48 i 54 anys. Les espanyoles estem a 50 anys de mitjana per no tenir la menstruació. Molt bé, si en aquesta etapa de la vida deixes de tenir la menstruació, l'únic que passa és que els teus ossos ja han viscut 50 anys amb tu, 50, que són molts, els teus ulls també, les orelles, el cos, tot diu, porta 50 anys amb ell. Bé, doncs poden haver-hi problemes d'ossos, poden haver-hi problemes de dolor muscular, però que no són per la menopausa. La menopausa en si, o sigui, només deixa sequedat de pell i de mucoses. Sequedat de mucoses, de vagina, d'altres mucoses del cos, inclús sequedat de la boca. Però sequedat de pell i mucoses, i calors, fogots, perquè l'hormona del cervell intenta estimular l'ovari i no rep resposta. I està tota l'estona, cada dia, intentant... Després se serena la situació, però hi ha un temps que algunes dones han patit un festival de fogots. No totes, no totes les menopauses han tingut els mateixos fogots. És més, diria que tenen menys fogots les dones del món rural que del món urbà, perquè també mengen molta més verdura. I la verdura serena els fogots. I quan hem anat estudiant, perquè la verdura té estrògens vegetals, llavors tu menges més verdura per sopar i aquí hi ha molta gent que es menja un bocata per sopar o menja una torrada amb pernil. Aleshores, que no va gaire bé per la pressió i no va gaire bé per la diabetes, perquè puja els hidrats de carboni. Però això és una cosa que es diferencia el món urbà del món rural. O sigui, tenim, per tant, uns estudis que no és que em faltin, però em falten en aquesta etapa de la vida. Amb això, la Beatriz, estic d'acord. En el llibre he intentat posar el màxim que sabem en aquest moment i també per treure una mica el mite de que a partir de la menopausa les dones estaran fatal. No, al revés, és un altre moment per viure. Mira, és un moment bo per fer el que us dic del renaixement personal. Perquè a partir d'aquí és una altra etapa, segurament, tens els fills grans, hi ha l'etapa en aquest moment que has de cuidar pares i germans i gent malalta, i que tens altres problemes en aquest nivell. Però bé, això seria una etapa de la vida de les dones que sapiguem que tenim
temps per reconduir en aspectes que no havien pogut fer abans. Hi ha dones que han començat a anar ara a la universitat quan són grans. Hi ha dones que han anat a pintar, a fer activitats diverses, tornen a anar a classe d'algunes coses, tornen a anar, jo què sé, fan classes de gimnàs, això sí que ho recomano. L'exercici físic és molt important, moderat, perquè els ossos i la musculatura estiguin cada vegada millor. I això sí que ho necessiten. Assegudes en una cadira no podem millorar. Em sembla que he contestat a la Beatriz. Conxa, tens la paraula. Molt bé. Mira, la Mònica ens pregunta, jo volia preguntar per dona i avortament. L'avortament voluntari és encara com un tabú i l'esporàdic està molt malament tractat. L'últim que ha dit, l'avortament voluntari ho he entès, i l'altre? Sí, és encara com un tabú i l'esporàdic està molt mal tractat. Molt malament tractat. Sí, suposo que esporàdic, clar, és difícil que aclarim la pregunta. Esporàdic vol dir l'espontani? No pot ser que digui espontani? Perquè avortament pots fer-lo voluntari o que no, tu no tens cap voluntat de fer-lo, però de cop i volta avortes, perquè et vols quedar embarassada, però tens un avortament. Em sembla que deu dir espontani i potser ho ha escrit ràpid, perquè esporàdic no entenc. Un avortament esporàdic seria... No, jo crec que és espontani. No? A veure, l'avortament, estic d'acord amb ella, amb l'espontani, que està molt mal tractat, perquè els avortaments espontanis ja et donen una idea de que a aquella persona li està passant alguna cosa en les seves hormones. Per exemple, és molt freqüent que hi hagi avortament espontani quan hi ha un hipotiroidisme. I no se n'en recorden mai de mirar el tiroides en els avortaments espontanis, però també hi ha un avortament espontani repetit indica una alteració o dels factors de coagulació de la dona o d'algun fàrmac que estigui prenent que també pugui fer alterar la coagulació o que estigui alterada el tiroides. Aquestes són les causes més freqüents d'avortaments espontanis. I llavors, l'avortament voluntari, que diu ella, hem tingut molts problemes per defensar els drets de la dona a poder tenir el... No sé si vol dir alguna altra cosa, però els avortaments voluntaris s'han pogut fer amb clínica, amb atenció mèdica bona, que abans s'havien fet molt malament, ja hem vist pel·lícules d'això, dones que havien d'avortar en molt males condicions i que morien després de l'avortament. Això ara s'ha pogut fer assistència d'aquestes dones i l'avortament, diguéssim, voluntari ha millorat la seva qualitat i ara s'està estudiant la possibilitat de que hi hagi alguna medicació que ho pugui fer també. S'està, més que en estudi, en valorar, perquè també dona un procés molt llarg i molt dolor i són un dia molt difícil per a algunes dones que a vegades fent-ho de manera quirúrgica no tenen tant sofriment. No sé si vol dir això, però que també estaria bé que això s'hagués estudiat millor per no donar com a solució una pastilla que provoca tant dolor, també estic d'acord, perquè a vegades el que s'investiga per les dones és poc investigat, és poc... O sigui que estic d'acord amb ella. A veure, tenim una altra pregunta de la Carlota. Recuperant la segona pregunta o comentari de la Montse, s'observen moltes més alteracions de salut en ambients marginals i dones sense recursos. Com es pot tractar i resoldre? Una mica complicat. No, sí, és complicat, però tenim la sort d'estar en una sanitat universal. Aquí sempre me n'en recordo de l'Ernest Lluchio, que l'havia conegut. L'Ernest, o sigui, amb una sanitat universal
els temes de salut han pogut ser atesos i han pogut anar a la UCI persones que no hi haguessin pogut anar als Estats Units. Perquè cada dia de la UCI són 5.000 euros. Llavors, això, als Estats Units, no entra, no tenen res, no tenen seguretat social. O sigui que aquí, ara, té raó que com en situació d'economia precària, amb dificultats econòmiques severes, les malalties són molt més difícils de tractar i d'evolucionar. No perquè primer perquè la medicina ja té mancances, però també la té pels rics, podríem dir. Però clar, si a sobre està sola, no té ajuda per fer les feines de casa a la persona, o està sola, o està en una situació precària, doncs sí, pot tenir menys recursos per poder sobreviure. Precisament, quan jo parlo dels 5 gustos cada dia, a vegades no us penseu que són 5 gustos per rics, no? Això ho pot fer qualsevol dona en qualsevol classe social, encara que només sigui olorant una mica de colònia o una flor. No ho dic perquè m'ho vaig pensar molt, no frivolitzar sobre el dolor, que jo n'he vist molt de dolor a la vida, però també crec que no podem sortir de pensar en la salut sense donar petites alegries. Per exemple, me'n recordo que parlava d'això molt a prop del vostre barri i una dona m'ha dit: ¿usted quiere decir que me puedo tomar el jamón que a mí me gusta? Dic, exacto. Usted tiene que tomarse el que le gusta, no comprárselo para su marido, para usted. Que començar a pensar que tu pots tenir plaer millora el dolor, però és veritat que hi ha pacients en situacions difícils, això ho sabem, i per això hi ha tants metges que també ens interessa la política per poder fer polítiques públiques per canviar la vida de les persones. No podem esperar que hi hagi igualtat d'oportunitats. No n'hi ha d'igualtat d'oportunitats en medicina. Hi ha gent que li toquen 3 malalties i hi ha gent que li toquen 4, hi ha gent que no li toca cap. O sigui, per tant, per les que els hi toca 4 o 3, que tenen la fibromiàlgia amb 3 problemes, doncs necessiten més ajuda que altres que no ens hagi passat res. Molt bé. L'Estrella pensa que és molt difícil detectar les depressions quan constantment s'atribueixin a estrès. És veritat això? Sí, és veritat. És veritat perquè hem de ser més rigorosos, no? I en els centres de primària falten psicòlegs que treballin conjuntament amb els metges, que puguin estudiar cada cas, no? Perquè és veritat que si li atribuïm ràpidament a un altre... Vostè està estressada. Bé, doncs és una superficialitat, és tan superficial com dir-li, no sé, qualsevol altra cosa que li puguem dir a una dona. Està cansada perquè té molta gent a casa? Sí. Perquè té molts fills? Sí, pot ser. Però tot el que li passa pot ser que no sigui per cansament. Hi ha depressions majors que sí que poden haver estat confoses, no? Estem d'acord? Amb un equip de professionals, una persona que expressa ganes de morir, que no pot viure, que no té ganes de viure, potser hauria anat a parar amb un altre... hauria anat amb un professional i li hauria pogut demostrar que hi ha una depressió major. Perquè jo el que dic és que a vegades medicalitzem ràpidament, donem sedants i antidepressius sense aprofundir, però hi ha persones que necessiten un antidepressiu. Si tenen una depressió major, el necessiten. Molt bé. La Montse torna a preguntar una altra. Què opina de la prescripció social? Està prou implementada? No sé si la prescripció social vol dir, suposo que vol dir això, que la Montse Vila ja la veig molt preparada i molt formada. La prescripció social vol dir que puguis tenir ajuda per casa, per treballadora familiar, per tot això, que puguis rebre suport social, suposo que vol dir això. Sí, vol dir això, sí. No.
Resposta no. O sigui, no està bé, clar. Si jo poso com a exemple, sempre comparo amb els països nòrdics. Les persones que estan, per exemple, a Suècia, i es trenquen una cama, tenen una treballadora familiar de dia, una mig de matí, una mitja tarda, o sigui, tenen ajuda. La mama, l'àvia i la tieta hi van, però hi van, podríem dir, hi van tranquil·lament, hi van una estona a fer visita, però el suport social no està ben cobert en el nostre entorn. Es necessiten més recursos i es necessiten més recursos precisament per la gent amb més dificultats econòmiques, la que deia abans l'altre preguntant, l'altra persona que preguntava pels recursos. Hi ha gent precisament que quan té menys recursos econòmics és com més necessita ajuda d'aquest tipus de suport social, i això sí que pal·lia desigualtats socials si es poguessin fer, perquè també hi ha moltes dones amb pocs recursos que estan cuidant a malalts d'Alzheimer, malalts a casa. Llavors tot això s'hi repercuteix en la pròpia salut de la dona. Per tant, aquí requeriria tenir una estona d'una treballadora familiar que pogués ella sortir de casa. Ja dic en femení treballadora familiar, però podria ser treballador familiar. N'hi ha pocs, però n'hi ha. Tenim el Jordi Alegre, que ens pregunta: en la situació que es treballa actualment als CAP, com ho podem fer per ser atesos amb proximitat perquè ens puguin detectar un maltractament o un seguiment que requereix algun especialista? Mira, realment en aquest moment hi ha un mal moment pel seguiment. Però tinguis el que tinguis, no sé si demanes preguntes per tu o per un altre familiar, en aquest moment has de trucar, esperar que el metge torni a venir, et truqui, però quan et truca jo veig que el seguiment és bo, perquè si et truca i tu dius tinc un mal de panxa que no puc, et dirà que vagis allà i que t'explorarà. Si respires malament, et dirà que vagis allà i t'explorarà. I si li dius que el que vols és un canvi de medicació i que t'arregli unes pastilles, t'ho farà per telemàticament, no necessites anar allà. Hi ha un moment, és un moment difícil en aquest moment, perquè encara hi ha molts casos. Per sort, la incidència de la Covid ha baixat i ja es pot atendre millor. I jo penso que la medicina s'ha d'atendre la majoria de vegades presencialment. Però jo mateixa he tingut que fer la meitat de les visites que feia, les he fet presencialment i virtualment. No les he pogut fer totes presencials perquè eren de fora, perquè venien d'Olot, perquè tenien que desplaçar-se i això no es podia fer per les carreteres actuals. O sigui que el que penso és que necessiten també, i això s'ha posat de manifest durant la pandèmia, més recursos en els centres de primària per poder fer més visites. O sigui, aquest seguiment, quan siguin més, alguns malalts es van a veure a domicili i els metges de primària hi van amb traje, amb EPI, col·locats, etc., per prendre mesures si tenen Covid, però es va fer a domicili. Bé, aquí la Montse, però jo crec que són afirmacions el que fa. A part del suport social, jo em referia al que he posat a sobre, que no sé. I després diu, això s'està fent en algun ambulatori. Vale. Millor que s'estigui fent en algun ambulatori, però no sé què és el que vol dir he posat a sobre, però el suport social li hem dit una resposta, però no sé si ens vol dir una altra cosa. La veritat és que en algun ambulatori, a mi també em consta que van a casa dels pacients, això ja dic de l'equip mèdic, que és del que jo sé més, de treball social,
no en sé tant, però vaig estar el dilluns passat amb les treballadores socials que també van voler fer el 8 de març amb una xerrada i vam estar parlant de temes d'aquest tipus i vam estar-hi profunditzant. Un moment, perquè el Jordi no sabem ben bé què vol dir. El Jordi Alegre diu que hi ha aspectes que tractes al llibre que actualment no sé com dur-les a terme, però si no sabem quins aspectes... No, jo sí que li puc... Em sembla que l'entenc, en el Jordi, el que vol dir. No, és veritat que no sé quins aspectes vol dir. Jo no sé, és que m'ha semblat que estava enterat de com funciona el CAP i és veritat que els centres d'atenció primària, jo sempre dic que se'ls han de donar recursos per fer bons diagnòstics. O sigui, els diagnòstics a vegades els limiten. Alguns metges de primària no poden demanar segons quins anàlisis. No, si un metge creu que ha de demanar un anàlisi l'ha de poder fer perquè no és tan car, és molt més car anar a l'hospital, és molt més car tenir una malaltia que poder-la diagnosticar bé. O sigui, si vol dir això, estic d'acord amb ell. O sigui, necessiten més recursos per diagnosticar bé, això sí. I a vegades necessiten més gent. Falten moltes infermeres, això s'ha vist. I falten metges que puguin resoldre. La Montse ens diu que prescripció social és recomanar biblioteques i grups de suport mutu. Ja m'ho pensava? Molt bé. Doncs aquesta és una altra prescripció social. Aquí podria dir sociocultural. Sí, prescripció sociocultural. Jo els recepto prescripció associacionisme. O sigui, moltes persones que estan soles i que tenen problemes o que tenen, no estan soles, però estan tipes de no estar soles. O sigui, a vegades hi ha contradiccions en el seu entorn. Jo els recomano que vagin a les associacions de dones, que obrin els seus ulls a altres mirades i a altres llocs i que tot no s'ho quedin a dintre de les cases. Ella diu anar a les biblioteques, d'acord, anar al cine també, però parlar amb altra gent. Les associacions són molt importants i les associacions de veïns també, perquè esteu fent moltes tasques culturals i personals, esteu ampliant la mirada de les persones sobre les coses. O sigui, que es facin de l'associació de veïns. Prescripció social. A veure, la Carlota ens diu que, segueixo, hi ha moltes dones d'ambients que no es poden ni tenen temps per cuidar-se i l'única solució és una pastilleta, no una prevenció. Ho sé, Carlota, i sé que això és cert, però inclús en l'ambient més trist i més pobre, i si una persona ha de prendre la pastilleta, jo mateixa li receptaré. No vull dir, no sóc anti, però crec que hem abusat i que aquesta persona que ha de prendre una pastilleta per dormir, a lo millor li podríem trobar maneres perquè només en prengués mitja i tingués espais per cuidar-se una mica ella mateixa. Una hora pròpia és una recepta. La Virginia Woolf deia una habitació pròpia. No, una hora pròpia. Només els dic una hora per vostè. I em diuen, però no per fer la rentadora ni per pensar en el menjar de demà. Una hora en què faci alguna que li agradi molt o res, que no faci res, que miri el cel. És un petit moment per recomençar. I això, encara que no tingui recursos, ho pot fer. I després es pren la pastilla. Però si la pastilla potser en prendrà un quart menys o potser en prendrà mitja. I tot això que tindrà de menys. Moltes gràcies. De moment no tenim més preguntes. Ha sigut una xerrada molt interessant i potser en alguna altra ocasió l'haurem de molestar perquè vingui
a donar-nos la xarra. A veure si canvia el temps una mica i podem fer alguna trobada presencial, que serà molt interessant i ens vindrà molt de gust a totes i a Segur que en el tots. futur segur que en el futur podem tenir temps de poder-nos veure, però també les preguntes han estat molt interessants. Jo me les he apuntat totes perquè vosaltres no ho sabeu, però jo els llibres els he escrit amb les preguntes que les conferències m'han fet. O sigui, jo noto el que la gent vol saber a través de les vostres preguntes i per això també gràcies a un company del CAPS que també coneixeu, el doctor Josep Martí Valls, en Pep Martí, que em va passar el vostre contacte, doncs hi vaig dir, doncs anirem a l'associació de veïns i farem la reflexió que calgui. Ens tornarem a trobar. Moltes gràcies a vosaltres i a tots els que ens han escoltat i ens han fet preguntes. D'acord? Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots i a totes. Adéu. Adéu. Adéu.